El món des de l'aire. Dels penya-segats de Moar a Skellig Michael. El nostre viatge començarà als espectaculars penya-segats de Moar, un dels llocs més destacats de la costa oest d'Irlanda. Des d'allà ens dirigirem cap al sud fins a la ciutat de Limerick, famosa per haver donat nom a uns poemes breus humorístics. A la costa sud de l'estuari del Shannon hi ha el castell de Glynn, amb segles d'història. Tornarem cap a la costa per explorar la bonica i espectacular península de Dingle i a continuació farem un cop d'ull a la històrica ciutat del mateix nom que havia estat un dels ports més importants d'Irlanda. Travessarem la badia cap a la península d'Íbera, part del mundialment famós anell de Kerry, i tot seguit sortirem a l'oceà Atlàntic fins a l'illa de Skellig Michael, que acull un monestir remot construït fa més de 1000 anys. La costa oest d'Irlanda conté alguns dels paisatges més bonics i espectaculars del país. Cada any rep milions de persones i moltes venen a veure un dels llocs més visitats del país, els penya-segats de Moar. Aquests penya-segats imponents fan uns 200 metres d'altura i s'estenen al llarg de 8 quilòmetres. Es van formar fa més de 300 milions d'anys. La roca de Brinham Moor s'alça 70 metres sobre el mar, que afortunadament per nosaltres avui està en calma. Quan hi ha tempesta, unes onades gegants embasteixen els penya-segats, un espectacle extraordinari. Els penya-segats de Moar no són els més alts d'Irlanda, però sí que són els més drets. Sembla com si un animal marí gegant hagués arrencat trossos de terra a mossegades. Actualment hi viuen més de 30.000 ocells, entre els quals hi ha frarets atlàntics i gavots. Sobre Hag's Head hi ha la Torre Moar. Es va construir el 1808 per enviar i rebre senyals durant la Guerra Napoleònica i ofereix una de les millors panoràmiques dels cingles. Arreu d'Irlanda hi ha castells petits, testimonis del passat turbulent del país. Molts estan en ruïnes, però no és el cas del de Ballyportree. Es va construir a finals del segle XV i va estar ocupat durant els segles XVI i XVII abans de quedar abandonat. Miraculosament, tenia les 4 parets intactes, tot i faltar-hi la teulada, quan a la dècada de 1960 l'arquitecte novaiorquès Robert Brown en va comprar les ruïnes. Durant la dècada següent, Brown va estudiar la història de la torre i la va restaurar tal com era originàriament. Avui és una residència de vacances de lloguer molt popular entre les famílies que volen experimentar com és la vida en un castell. Al sud hi ha la ciutat de Limerick. La van fundar els vikings al segle X i la van edificar els normands, després d'envair el país al segle XII. Pels volts de l'any 1200 es va construir un castell magnífic al lloc de l'assentament viking original. Al llarg dels segles, el castell ha patit setges i s'ha fet servir de caserna. Durant la dècada de 1990 es va restaurar a fons per obrir-lo als visitants. Al segle XVI i XVII, Limerick era anomenada sovint la ciutat més bonica d'Irlanda. Gràcies a la comunicació amb el mar, va esdevenir un port important que va treure riquesa durant el segle XVIII i va donar lloc a l'aspecte actual de la ciutat. Però per molta gent de parla anglesa, el nom de Limerick és sinònim d'uns poemes humorístics apareguts a finals del segle XIX i que, segons es diu, eren obra de poetes locals. Tenen 5 versos. El primer, segon i cinquè rimen entre si, igual que el tercer i el quart.
En podem sentir un exemple antic. Aquí una noia vivia, que com una fletxa corria. Va anar a passejar i quan va tornar, la seva ombra tot just sortia. Davant nostre hi ha el castell de Banrati, amb una història que remunta més de 800 anys enrere, a l'època dels vikings. En gaèlic, el seu nom fa referència a la conca del riu Rati, que passa al costat del castell i desemboca a l'estuari del Shannon. El castell que veiem avui dia és el quart que s'alça en aquest lloc i es va construir a principis del segle XV. Era una fortalesa imponent, però, com la majoria de castells, va anar perdent importància i a principis del segle XIX va quedar abandonat. A finals d'aquell segle, la teulada de la sala principal es va enfonsar i va semblar que allò seria el final del castell de Banrati. Però el 1956 va comprar el castell un pare anglo-irlandès adinerat amb l'ajuda de l'estat irlandès. Va reparar la teulada i va salvar el castell de la ruïna. Després es va anar restaurant de mica en mica i el 1960 es va obrir al públic. L'estuari del Shannon és un espai tranquil i bonic, però havia estat la pista d'aterratge d'un dels aeroports civils més grans d'Europa. A finals dels anys 30 i principis dels 40, els avions convencionals no tenien prou autonomia per travessar l'Atlàntic. La costa est de l'estuari del Shannon era l'última escala dels hidroavions i veure aquest paisatge entre els núvols devia ser tot un alleujament. El 1933, el famós aviador Charles Lindbergh va estudiar la possibilitat d'utilitzar hidroavions i el 1937 van començar els primers vols transatlàntics. Naturalment, quan els avions convencionals van ser capaços de recórrer distàncies més llargues, els hidroavions van quedar obsolets i l'aeroport va tancar el 1947. Pocs domicilis irlandesos han estat propietat d'una mateixa família durant tant de temps com el castell de Glynn, seu dels senyors de Glynn durant 7 segles. El castell actual es va construir entre 1780 i 1790. Encara que se'n digui castell, és una magnífica casa de pedra d'estil georgià. El 1798 s'havia enllestit la major part de l'interior, però, lamentablement, els Fitzgerald estaven a punt de fer fallida i els operaris van deixar de treballar-hi i se'n van anar. Segons com es miri, això va preservar Glynn com un gran exemple d'una casa de camp del segle XVIII que es manté relativament intacta. L'últim senyor es va gastar molts diners en quadres i mobles antics per la casa i hi va instal·lar canonades modernes, electricitat i una taulada nova als anys 90. Amb la mort de l'últim senyor de Glynn i atès el cost enorme de mantenir una finca tan gran avui dia, el futur del castell és dubtós i s'ha posat a la venda. Continuant cap al sud, en direcció a la costa, hi ha la ciutat de Tralee, que rep el nom del riu Lee i és la capital del comtat de Kerry. Es troba al nord de la península de Dingle, en una ruta turística molt popular, que és on ens dirigirem ara. La ciutat es coneix sobretot pel Festival Internacional de la Rosa de Tralee, que se celebra anualment des del 1959 i s'inspira en la balada del segle XIX del mateix nom. El festival es presenta com una celebració de les aspiracions, les ambicions, l'intel·lecte, la responsabilitat social i la identitat irlandesa de les dones joves actuals. El riu Lee desemboca a la badia de Tralee per Blennerville, que havia estat el port de la ciutat. L'any 1800, un inversor local hi va construir un molí de vent. De fet, el molí de Blennerville va ser el més alt d'Europa amb una mica més de 21 metres d'altura. S'utilitzava per moldre gra tant per la població local com per exportar a la Gran Bretanya. Amb tot, després de 50 anys de prosperitat, el negoci va anar decaient a causa de la introducció de la màquina de vapor, l'acumulació de sediments al canal del riu i l'obertura del canal navegable de Tralee. El molí va quedar en ruïnes durant més de 100 anys
fins que el 1981 l'Ajuntament el va comprar, el va reparar perquè tornés a ser funcional i el va obrir al públic. Actualment, el de Blennerville és l'únic molí de vent que encara opera comercialment a Irlanda. Davant nostre hi ha la península de Dingle i una ruta per carretera molt popular entre els visitants que hi poden contemplar paisatges espectaculars i monuments antics. Forma part de la Wild Atlantic Way, o Ruta Panoràmica de l'Atlàntic, que s'estén 2.500 quilòmetres al llarg de la costa oest d'Irlanda. El paisatge és extraordinari i les platges són de les més boniques que es poden trobar. Lamentablement, una cosa que no es pot garantir a Irlanda és el temps. Avui fa molt bo, però plou molt sovint a causa dels núvols espessos que arriben des de l'Atlàntic. En conseqüència, el paisatge és verd i ufanós, que és el motiu pel qual el país es coneix com l'Illa Maragda. Però fins i tot quan fa mal temps, el paisatge no decep i la gent pot caminar al llarg de quilòmetres de platges verges. La gent és famosa per la seva simpatia i als pobles els visitants sempre reben una calorosa benvinguda. Som en el que s'anomena una regió Gaeltach, on tothom parla irlandès, una zona amb una gran riquesa lingüística, musical i de dansa. En aquesta part d'Irlanda abunda la flora i creixen plantes articoalpines a prop dels cims de les muntanyes, mentre que a les platges de sorra de la badia hi ha moltes flors de litoral. En aquesta part tan bonica de la península hi ha el pintoresc poble de Clohan, dominat pel mont Brandon, la muntanya més alta de la península de Dingle. El nom Clohan significa barraca de pedra i el poble és ple de cases de pedra, moltes amb segles d'antiguitat. Al poble hi ha diversos pubs tradicionals on se serveix marisc de la zona seguit de música i ball. És el que els autòctons anomenen craig o gresca. L'últim cap de setmana de juliol té lloc el Festival de Lunasa. És una celebració gaèlica que marca l'inici de la collita i s'esquilen ovelles, es fan concursos de gossos, es balla i es llegeix poesia. El punt culminant del cap de setmana és la pujada al Mont Brandon, seguida d'un pícnic al cim, amb el món als peus i música i poesia per escoltar tot contemplant les vistes. La punta de Brandon és un lloc popular de la península per observar els ocells i la fauna marina, o per passejar pel capdamunt dels cingles. L'aparcament és just al caire del precipici i no és apte per conductors nerviosos. A la tardor, els vents forts del nord-oest fan convergir els ocells en aquesta badia, que és un punt perfecte per observar-los. Hi venen paràsits boreals, cuapunxeguts i cuaamples, a més d'una gran quantitat de baldrigues cendroses atlàntiques i grises, escuraflascons becgrossos i gavinetes cuaforcades. I els dies que no hi ha ocells, sempre hi ha la possibilitat d'observar balenes i dofins des dels penya-segats. Al final d'aquesta badia arrecerada, al costat d'una altra platja verge, hi ha una construcció petita que és evidentment molt antiga, però d'origen incert. Va rebre el nom d'Oratori Galarus el 1756, quan el va descobrir un antiquari que va suggerir que era una església cristiana molt antiga del segle IX. Durant els 2 segles següents es va acceptar aquesta teoria. Fins que el 1970, un arqueòleg va dir que probablement s'havia construït molt més tard, al segle XII, basant-se en el disseny peculiar d'aquesta petita finestra. Però, als anys 90, el mateix arqueòleg va canviar de parer sobre l'ús de l'edifici i va dir que el nom Galarus significava casa o refugi de forasters, és a dir, que rebia pelegrins de fora de la península. El debat continua, però gairebé tothom està d'acord que aquest edifici de pedra en forma de barca és una església antiga molt singular i bonica, construïda amb pedres de la costa local de Dingle. Està tan ben construïda que pràcticament no ha calgut restaurar-la al llarg dels segles. Davant de la costa oest de la península de Dingle hi ha les illes Blasket. L'illa principal va estar habitada fins al 1953
per una comunitat íntegrament de parla irlandesa que va tenir dificultats per mantenir-se a causa del descens de la població i que finalment es va haver d'evacuar per força. Actualment l'illa continua deshabitada, però hi ha un petit ferri que permet visitar aquest lloc remot i salvatge per passar-hi unes hores o tot el dia admirant-ne la bellesa natural i els vestigis dels anys d'activitat humana. Els caps de Dunmore i Slieve, que es veuen en la distància, són els punts més occidentals d'Irlanda. Quan hi ha tempesta, entomen tota la fúria de l'oceà Atlàntic. El 1982, un portacontenidors espanyol, el Ranga, va naufragar a prop del cap de Slieve després de quedar-se sense propulsió enmig d'una tempesta. Aquí, la ruta per la península de Dingle segueix la costa al voltant del promontori, on hi ha un monument en record de tots els pescadors que han perdut la vida al mar. També és un lloc per fer una pausa i contemplar les vistes espectaculars del litoral. És un dels 157 punts d'interès de la Wild Atlantic Way, que és una de les rutes costaneres marcades més llargues del món, des de Donegal, al nord, fins a Cork, al sud. De principi a fi, ens mostra les meravelles de la natura i la força del mar. I com podem veure aquí, la carretera serpenteja al voltant dels penya-segats en un recorregut emocionant en què cada revolt ens obre un nou descobriment. L'oceà Atlàntic, amb les seves marees i tempestes desfermades i indòmites, ha anat modelant contínuament la costa oest d'Irlanda. Al llarg de milers d'anys ha creat la preciosa badia de Bantry, amb una platja de sorra que descriu una corba gairebé perfecta. Previsiblement, la ciutat principal de la península de Dingle també es diu Dingle. És una de les poblacions més visitades d'Irlanda i també una de les més encantadores. Al llarg dels anys ha rebut molts premis. Els seus carrers estrets són plens de restaurants, galeries d'art i botigues d'artesania i de roba de tela teixida a mà. Com en tantes ciutats irlandeses, no hi falten els pubs, on qualsevol músic pot entrar i participar en les actuacions dels vespres. Quan fa bo, la gent seu vora el port per menjar fish and chips i contemplar com tornen els pesquers amb la captura del dia. Al segle XIX, Dingle era un port pesquer important, però el port té una història molt més antiga que remunta al segle XI, quan els normands van fer d'aquest lloc un centre del comerç de la llana, el peix, la carn i la mantega. Al segle XVIII era un dels ports més importants d'Irlanda. Actualment l'economia de Dingle es basa en gran part en el turisme i la seva població de 2.500 habitants es multiplica durant els mesos d'estiu quan es torna una destinació turística popular. A continuació ens dirigim cap al sud, travessant la badia de Dingle, que va ser el primer lloc que va veure Charles Lindbergh el 1927 en el seu vol rècord a través de l'Atlàntic que el va portar de Nova York a París. A l'altra banda de la badia hi ha la península d'Íbera, coneguda sobretot per l'anell de Kerry, que recorre 180 quilòmetres de costa. És una atracció turística de fama mundial, i no sense motiu, ja que el paisatge, ple d'història, és d'una bellesa espectacular. A l'altra banda de l'aigua hi ha l'illa de Valentia, visible des de la ruta de Kerry, i a la seva punta est hi ha Knightstown, una de les poques poblacions d'Irlanda construïda seguint un pla urbanístic. El poble el va dissenyar i edificar l'enginyer escocès Alexander Nimmo a principis de la dècada de 1840, quan es va obrir una pedrera a poca distància d'allà. El poble es va dissenyar en forma de quadrícula, com moltes ciutats europees. Dos dels carrers principals es van anomenar Jane i Peter, en honor del senyor de Kerry i la seva esposa, que van encarregar la construcció de Knightstown. L'illa de Valentia també ocupa un lloc en la història de les comunicacions, perquè va ser aquí, en aquest paisatge magnífic, on es va instal·lar, el 1866, el primer cable telegràfic transatlàntic comercialment viable fins a Terranova. Va funcionar durant 100 anys,
fins que la Western Union International va abandonar el cable el 1966. L'únic accés per terra a l'illa de Valentia és el pont de Portmagee, construït el 1971. Qui va donar nom al poble va ser un famós contrabandista del segle XVIII, el capità Theobald Magee. Gràcies al litoral serpentejant de la península, el tràfic de licors, teixits, te i tabac era molt difícil de controlar per les autoritats i, per tant, molt lucratiu. Els dies clars, quan fa sol i el mar està en calma, el lloc és preciós. Però quan arriben la boira i les tempestes, el paisatge canvia i aquests penya-segats esdevenen un lloc inhòspit. El bon temps ens permet arribar a la nostra última destinació, les Illes Skellig, situades a l'oceà Atlàntic a 11 quilòmetres del Cap de Bolus. Aquests dos illots rocosos es coneixen com a Skellig Michael i Little Skellig. La més petita és Little Skellig, que està tancada al públic perquè forma part d'una extensa reserva d'ocells. Acull la colònia més gran de mascarells atlàntics d'Irlanda, amb prop de 30.000 parelles, que també és una de les més grans del món i es considera d'importància internacional. Els aficionats a l'observació d'ocells poden agafar una de les moltes embarcacions autoritzades per veure de més a prop aquests ocells espectaculars sobrevolant els penya-segats. Aquesta illa erma i de contorns abruptes fa 134 metres d'altura i es troba aproximadament a 1,5 quilòmetres de la seva veïna més gran, Skellig Michael. Amb 218 metres d'altura, aquesta roca enorme s'erigeix com una sentinella que vigila la costa, i per això no és estrany que hi hagi dos fars al costat oest, construïts durant la dècada de 1820. El 1837 algú va escriure això: la construcció de fars ha estat un mitjà per evitar moltes pèrdues humanes i materials. Abans no passava ni un sol hivern sense naufragis freqüents i fatals. Pels volts del 1870, el far més alt va quedar abandonat i va esdevenir una ruïna espectacular. El més baix es va automatitzar el 1987 i avui continua vetllant per la seguretat de la navegació. Però el més important de Skellig Michael es troba al capdamunt de la roca, un complex monàstic del segle VII tan important que s'ha declarat Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO, perquè il·lustra l'existència increïblement espartana dels primers cristians irlandesos. Com que la ubicació remotíssima de Skellig Michael va dissuadir els visitants fins fa poc, el complex està excepcionalment ben conservat. Aquests habitatges en forma de rusc s'atribueixen a Sant Finià, i a la vora hi ha una capella medieval dedicada a Sant Miquel, patró dels llocs elevats. S'hi accedeix per un petit moll al costat sud de la roca. Des d'aquí hi ha una pujada molt dreta d'uns 600 esglaons fins al monestir. Les pedres del camí i de l'edifici es devien obtenir de les roques dels voltants. Es creu que la vida monàstica en aquesta illa es va acabar durant la reforma protestant del segle XVI. L'illa va quedar abandonada durant segles a causa del seu aïllament, fins que s'hi van construir els fars. Actualment, durant els mesos d'estiu i quan el temps ho permet, un gran nombre de turistes fan un pelegrinatge d'un dia a aquest monestir singular i preciós que sembla que es trobi a la fi del món
i que és el lloc perfecte per acabar el nostre viatge.